Hola de nou, soc la Roser Bramon i faig quart d'ESO a l'escola a casa nostra. Aquest primer trimestre m'he estat llegint el diari Lila de la Carlota. Aquest llibre l'ha escrit Gemma Lienas, forma part de l'editorial La Butxaca i de la col·lecció Els diaris de la Carlota. Té 166 pàgines, costa 9,5 €, no té il·lustracions i té una lletra mitjana. Està dividit com en un diari qualsevol per dates, que són els dies de la vida de la Carlota. He decidit llegir-me'l, ja que me'l van regalar, i perquè no en sabia gaire sobre el tema que tracta, i tracta sobre el feminisme. El resum proporcionat per l'editorial és el següent. El llibre que tens a les mans no és una novel·la, tampoc un diari íntim qualsevol. La Carlota, encuriosida pel joc proposat per l'àvia, observa el món amb les ulleres liles i comprova com situacions quotidianes que semblaven inqüestionables resulten injustes i discriminatòries. El diari Lila de la Carlota és una guia subversiva que ens invita a reflexionar sobre la situació de la dona en el món d'avui i ens encoratja a continuar la cadena lila. Per descobrir situacions injustes cap a la dona, per descobrir quan estem actuant d'acord amb uns models imposats, et calen les ulleres liles. Posa-te-les. El resum que jo li faig en el llibre és que la Carlota és una noia i el dia del seu aniversari la seva àvia li regala un diari i ella creu que no el farà servir per res, que no li servirà per res. Fins que un dia l'àvia li proposa que l'utilitzi per parlar sobre el feminisme. La Carlota al principi li sembla una mala idea perquè creu que no hi ha masclisme. I l'àvia li diu que es posi les ulleres liles, que simbolitza com mirar-se al món amb una mirada feminista. Què vol dir això? Que les situacions actuals se les miri aviam si podrien significar algun acte de discriminació cap a la dona. I amb això, la Carlota veu que sí, que encara existeix. Aquesta novel·la m'ha sorprès molt, ja que jo al principi pensava igual que la Carlota, que el masclisme ja no existia, que estava superat o que si n'hi havia poquíssim. I mai m'hauria imaginat que petits detalls que se'ns passen per alt tenien a veure amb la discriminació cap a la dona. I crec que la majoria de persones pensen com pensava jo abans de llegir-me aquesta novel·la, com pensava al principi d'ella, la Carlota, que ja no n'hi ha, i que el feminisme és una cosa que s'està posant de moda, o coses així que no tenen cap sentit si estàs informat sobre aquest tema. La lectura m'ha estat plaent, ja que a cada capítol, cada dia de la Carlota, passaven una sèrie de situacions, passaven coses que són petites, que tothom passa per alt, ningú pensa, es posa a pensar, ostres, això és masclisme, és discriminació. No, que com que tenim tan assumides, no hi pensem, però que si són importants, que millor que no passin, ja que és una discriminació. I recomano aquest llibre a qualsevol tipus de persona per aquest tema, perquè la gent no està ben informat sobre què és el masclisme, què és el feminisme, i es pensen que el feminisme és com una rebel·lió de la dona. No, és voler igualar l'home i la dona, que siguin iguals, que tinguin els mateixos drets. I recomano aquest llibre a tothom, i si en saps sobre el feminisme també te'l recomano, perquè així podràs aprendre més. I moltes gràcies per la vostra atenció, espero que us hagi agradat.